Bona tarda a totes i tots els que esteu connectant. Esperem un segonet més. Vale. Tothom que tenia la cua d'espera ja està connectat, així que, si us sembla, comencem. Abans de res, bona tarda. Gràcies a totes i a tots per connectar-vos a aquesta xerrada, a aquesta conversa sobre l'afàsia que organitzem des de la Fundació Ictus. Un dels objectius que tenim a la Fundació Ictus és precisament impulsar el coneixement sobre l'ictus, sobre la malaltia, des de la prevenció, passant per la detecció i l'actuació davant d'un ictus, però també impulsar el coneixement sobre la vida després de l'ictus. En aquest sentit, un dels projectes que tot just estem impulsant des de la Fundació és el que anomenem la cara oculta de l'ictus. Amb aquest projecte el que volem és donar visibilitat a aquelles seqüeles que són poc conegudes d'aquesta malaltia de l'ictus. És per això que durant els mesos de juny i juliol estem treballant, en aquest cas, per donar a conèixer l'afàsia. Aleshores, aquesta conversa en línia és una de les activitats que fem i està pensada com una xerrada distesa, en to informal, entre dues persones expertes, que les veieu aquí i ara us les presentaré, que ens parlaran sobre l'afàsia. La Núria Oriol és doctora per la Universitat de Barcelona, treballa com a logopeda tant a la universitat com a l'atenció intermèdia, i la Josefina Rodríguez va patir un ictus fa 4 mesos i, com a conseqüència d'aquest ictus, té afàsia. Durant tot aquest temps ha estat treballant per recuperar-se i per millorar i bé, estan aquí precisament per això, per xerrar una mica sobre l'afàsia. Benvingudes, Núria, Josefina. Gràcies, Hola. bona tarda. Bona tarda. Gràcies, bona tarda. Doncs la Núria i la Josefina tindran una conversa on aniran comentant diversos aspectes de l'afàsia, i si algú de les persones que esteu connectades voleu fer alguna pregunta, la podeu deixar escrita al xat i al final de la xerrada deixarem 5 minuts per resoldre aquestes qüestions. Sense més, Núria i Josefina, us dono la paraula. Gràcies. Molt bé, gràcies per la presentació, Alba. Doncs com molt bé comentava l'Alba en la presentació, la Josefina va tenir un ictus a finals de febrer i durant aquest temps ha estat un temps ingressada en atenció intermèdia amb el que antigament es deia un sociosanitari, i ara ja fa 2 mesos que està a casa seva i des d'allà està continuant la seva rehabilitació a través de l'hospital de dia. Llavors ja m'agradaria donar-li la paraula a ella mateixa perquè ens expliqui com va ser en aquest primer moment que ella es va adonar que passava alguna cosa. Jo em vaig despertar i estava com marejada i no sabia on estava. Bueno, sabia, però no sé què em passava. I em va sentar una querida i va posar una hora. I no se'm passava el mareig. Jo el mareig no se'm passava. I vaig estar i em van trucar per telèfon. Jo estava ausente, no sabia de les dades, només pensava una mica marejada i ja està. I això, la meva filla es va connectar al telèfon i ma mare no s'ha posat connectada. Algú li passa, algú s'hi passa. I jo li deia bon dia i no s'havia connectat nada. Doncs la meva filla va venir i es va trobar el panorama, però jo caminava. I mama,
què t'ha passat? Que pots enraonar? I jo, des de... Jo sí, i no em va sortir cap paraula. I ella la cara la va veure una mica desfigurada. I ui, va fer somnitus. I de seguida va trucar a l'ambulància o al 111. Molt bé, gràcies. Sí, no Gràcies, vaig Josefina. sentir La Josefina ha explicat molt bé aquest primer moment, perquè ella no va perdre la consciència en cap moment, no? I ella es va adonar que el seu cap funcionava, però que ella no podia parlar, no? I entre això i el mareig va ser l'alerta, aquesta part del llenguatge. Llavors, quan ens trobem amb aquesta dificultat que explica també ella, que no podia parlar, estem parlant d'una afàsia, que és un trastorn, en general, l'afàsia és un trastorn del llenguatge. Del llenguatge que afecta tant a la part de producció, que vol dir la part de quan parlem, i que també pot afectar la part de la comprensió, d'entendre les paraules que els altres ens estan dient, que no és el cas de la Josefina, perquè ella ens entén perfectament. El problema que té més ella és a l'hora de produir les paraules. I de la mateixa manera, en l'afàsia, moltes vegades també hi ha una dificultat tant per llegir com per escriure o per entendre el que s'ha llegit, perquè a vegades es pot fer una lectura mecànica i no entendre el que s'està llegint. De la mateixa manera que a vegades es poden repetir paraules i, en canvi, no s'entén el que s'està dient. Llavors, classificacions d'afàsies, n'hi ha moltes. Hem d'entendre que quan nosaltres posem una etiqueta d'afàsia, sobretot ens serveix per entendre'ns entre els professionals i per saber quin pronòstic, saber, per exemple, si una persona té una afàsia global, que és una afàsia molt important perquè s'afecta tant la producció com la comprensió, sabem que el pronòstic és més difícil. O sigui, és un pronòstic que la recuperació és molt difícil que pugui passar. En canvi, si hi ha una afàsia motora, com per exemple la que ha tingut la Josefina, doncs, depenent de la gravetat, pot tenir millor pronòstic. O sigui, les etiquetes, en definitiva, ens serveixen per poder-nos entendre. Llavors, una altra cosa que m'agradaria comentar així de les afàsies, així en termes generals, és que n'hi ha que són quan la dificultat és de comprensió, parlem que són més afàsies sensorials. Quan la dificultat més és per parlar, per produir, per expressar-se, parlem d'afàsies més motores. Val? I llavors, una altra cosa, i l'última, i llavors ara ja li preguntaré alguna cosa més a la Josefina del seu cas concret que m'agradaria comentar, és que el llenguatge moltes vegades emmascara una alteració d'altres funcions cognitives, perquè el llenguatge és el primer que veiem, no? Si una persona no pot parlar, això és molt aparent, ho veus de seguida. En canvi, si hi ha problemes d'atenció o de memòria o de raonament que estan al darrere d'aquesta dificultat de llenguatge, no es veuen tan sovint i a vegades ens costa més veure. Llavors, aquí és molt important el paper del neuropsicòleg perquè explori també aquestes altres funcions que poden estar al darrere. Llavors, una vegada feta aquesta primera introducció del que és l'afàsia, així en termes com molt generals, el que m'agradaria és, Josefina, si ens poguessis explicar tu a nivell de llenguatge quines dificultats, per exemple, tens ara. Al principi ja ens has comentat que no et sortia cap paraula. I com ha estat aquest procés de fins ara que et comuniques com prou bé? Bueno, quan em van donar, el primer em van donar una carpeta, posar-se els noms del abecedari. Jo havia de marcar o mama o una pregunta, però no sé. Això que estàs comentant ara, Josefina, nosaltres parlem dels sistemes augmentatius i alternatius de comunicació, que és qualsevol eina que ens pot ajudar a comunicar-nos. I en aquest cas, per exemple, un simple abecedari o una pissarra, donat un altre cas, o qualsevol eina d'aquest tipus, a vegades no cal que sigui molt sofisticada, com a través d'un ordinador o d'una tablet, a vegades
és això, un abecedari. I tu marcant les lletres, en aquell moment ja et servia per comunicar-te. Sí, la passiva i jo entenia, però a vegades les meves filles tenia que jo passava molt mal l'humor perquè no entenien elles el que volia dir. I, bueno, passava i després em vas contar els noms de les meves nets i això em va ajudar moltíssim, sí. I un llapis o una pissarra perquè expressar el que jo volia dir, perquè la boca tenia molt cru. Explica molt bé la Josefina aquestes ajudes que inicialment eren un benefici per ella millorar la seva comunicació. Quan nosaltres comencem un tractament de rehabilitació del llenguatge, hem de mirar cada persona, quines habilitats té preservades i quines habilitats ara en aquest moment estan compromeses. I ens hem d'agafar molt amb les coses amb aquelles habilitats que la persona té. Per exemple, la Josefina és una persona molt comunicativa, que li costa poc fer-se amb la gent i que insisteix si veu que no l'entenen. Llavors, jo me'n recordo al principi que també utilitzava molt el gest, no?, per fer-se entendre. Llavors, tot això són eines que cada persona disposa i, per tant, a l'hora de plantejar la intervenció serà diferent d'una persona a una altra. De la mateixa manera que si hi ha uns problemes de comprensió, primer el que haurem de treballar és la comprensió, perquè si no hi ha una bona entrada de les paraules o de la rebuda de les paraules per entendre-les, és impossible poder produir de forma correcta. Llavors, amb això ens hi trobem moltes vegades, no?, que les famílies insisteixen en el que no parla, i nosaltres diem que primer el que hem d'intentar aconseguir és que entengui, no?, perquè si no, no podem produir. Llavors, nosaltres a l'inici de la intervenció, quan hi ha problemes de comprensió, comencem treballant molt la comprensió i el llenguatge automàtic, que això també ho ha explicat molt bé la Josefina. Quan amb logopèdia s'utilitzen els noms de les persones més significatives, que poden ser els fills, poden ser els nets, a vegades els noms de les mascotes que es puguin tenir. Si la persona, per exemple, resa, utilitzar el Pare Nostre o qualsevol d'aquestes pregàries que són automàtiques, tot el que és el llenguatge automàtic es comença per aquí, perquè és més fàcil començar amb els automatismes. Per això a vegades també surten les paraulotes, no? Una persona que igual no ha dit mai paraulotes i en un moment que té una afàsia li surten paraulotes, no? I és perquè és llenguatge automàtic que surt sense pensar i és més fàcil. Llavors, depenent de la dificultat de cada persona, es faran exercicis d'un tipus o d'un altre, no? Per exemple, si hi ha dificultats per accedir a les paraules, es treballarà aquesta tasca. Si hi ha dificultats per organitzar les paraules dintre de la frase, doncs s'haurà de treballar l'estructura de la frase. Si hi ha dificultats per explicar en el discurs, no?, quan un explica una anècdota o quan algú explica alguna cosa, s'haurà de treballar el discurs. Per tant, en funció de les dificultats de cada un, haurem de treballar uns aspectes o uns altres. El que sí que és molt important també és el treball que jo dic com del dia a dia. Venir a logopèdia es pot fer a diari, es pot fer 3 cops a la setmana, es pot fer 2 cops a la setmana, però quan se surt de la sessió de logopèdia és molt important que hi hagi un entorn afavoridor de la comunicació. Llavors, en aquest sentit, Josefina, a mi m'agradaria saber quina ha estat la teva experiència en relació a l'entorn, o sigui, la teva família, les teves amistats, quin paper han jugat en acompanyar-te en aquest camí? Han sigut molt i m'han donat molts ànims que desde se sale. Jo, pues mira, m'entretenia un positivisme que m'ajudava
y a las macadas no debe, bueno, pues os repetiré y todas se sale esto del habla, se sale. Y yo, pues mira, pues no ho veia gaire clar, però sí, sale y con buen humor me reía de yo misma, porque las palabras, madre mía, no. Y sí, se sale y todas las familias y se sale. Molt bé, i ens n'estem sortint, no? Sí, Fins al punt de poder fer una entrevista. sí, perquè jo li deia, quan jo era una persona que xerrava per los codos, no vam fer cap entrevista. I ara que no puc parlar, ara molt bé, però m'ajuda a expressar-me, perquè si no, d'aquesta manera m'ajuda i els tinc entrebancs i més positiu i m'ajuda, sí, m'ajuda. Molt bé, Sí, molt sí. bé. Realment, el paper dels familiars és molt important, no? Perquè, a veure, quan hi ha una fase, hi ha una alteració, hem dit que és del llenguatge, però la comunicació és molt més àmplia. La comunicació també és comunicació no verbal. Tot el que és l'expressivitat facial, tot el que és l'entonació quan expliquem les coses. I la comunicació també és el contacte amb els nostres familiars o estar compartint una estona potser en silenci i allò també és comunicació. Sí que és veritat que en la nostra vida, tal com la tenim arreglada, el llenguatge té un paper important, ens comuniquem molt a través del llenguatge, però és veritat també que la comunicació és molt més àmplia i aquí també ens hi hem d'agafar, no? I llavors aquesta part de la comunicació no verbal, de l'expressió facial, tot això també és molt important, perquè això ens ajuda a comunicar-nos. Si quan a vegades les paraules no arriben amb la facilitat o no arriben, perquè doncs, hi ha una lesió que és prou important que ho impedeix. Llavors, en aquest sentit, tu abans has parlat d'alguns nervis en alguna situació. Clar, la part emocional, Josefina, també és una part dura. Tu perquè ets una persona animosa i positiva, però segurament que també hauràs viscut algun moment d'impotència o de... No sé, m'agradaria si ens poguessis explicar una mica aquests moments també de dificultat o com ho has viscut. La mà tenia embòlic i això un dia em va tocar la cara i em va fer plorar, perquè això també és de... I, oi, no podia escriure i la mà, la cara i ara m'ha fet plorar i després l'angoixa que veia a les meves filles, jo estava tranquil·la, però elles sabia que no sap com quedaria la seva mare. L'habla, la mà, la cama, mare meva, jo no sabia que ho estaven passant malament, no. Jo tranquil·la perquè no feia mal res i em pogué sortir i els veia bona cara i elles
passant pitjor que jo. Això que comenta la Josefina és molt important, no? Perquè la persona que té afàsia o que té l'ictus amb totes les altres conseqüències derivades que hi pugui haver, ella és l'afectada, evidentment, no? És la persona afectada, però després hi ha tot l'entorn. I l'entorn també juga un paper important, no? Com ho viu, perquè no és fàcil una situació d'aquestes, no? O sigui, és aprendre a comunicar-se d'una forma diferent. Per exemple, s'han de respectar molt més els temps. O sigui, un no pot parlar tan ràpid, a vegades fem dues preguntes alhora i no ens n'adonem. Clar, això pot col·lapsar una persona que té afàsia, no? Que necessita segurament entendre les coses, o rebre la informació més pautadament per poder organitzar la resposta que ha de donar. Llavors, a vegades, aquest món que vivim és molt ràpid i ja parlem per l'altra persona. I això és un aprenentatge també per les persones que estan al costat d'una persona amb afàsia, que han d'aprendre a respectar els torns, no? I si la persona amb afàsia necessita més temps per poder-se expressar, per poder-se organitzar, doncs se li ha de donar. De la mateixa manera que en alguns moments li haurem de donar una petita ajuda, potser. Començar a l'inici d'una paraula, si ja sabem per on va, doncs també podem fer aquesta petita ajuda, no? Si sabem que vol dir alguna cosa de la finestra, doncs podem dir fi i que ella acabi la paraula, finestra. Depèn de cada persona, li haurem de donar unes estratègies o unes altres. I en aquest sentit hi ha famílies que són més facilitadores, que entenen de seguida i els hi costa poc entendre quina és la nova situació, i hi ha altres persones que els hi pot costar més i que, clar, és aprendre a comunicar-se d'una forma completament diferent. En aquest sentit, Josefina, jo recordo que un dia m'explicaves una anècdota que vas tenir amb un robot. Sí, perquè com que jo sé llegir els números, vas tenir una avaria a la cuina que no s'encedien i no és de 8 metres, és algo que no hi havia llum. I vas telefonar a l'asseguradora. I com va començar la trucada, diu, madre, l'església, en un robot virtual. I jo, mare de Déu, doncs em van donar el DNI, jo li vaig donar el nom, Forster, i l'apellido, sí. Ara va confessar, no lo entiendo. Ay, yo, mira, que me llames a una teleoperadora, porque yo necesito un electricista, que tengo una avería en la cocina. Yo, sí. Y uno, o dos, y tres, no, aquí no, esta no escucha. Él va a su bola porque es un robot y ya vas trucar al final de la trucada. Mira, se posa la teleoperadora y dice, señora, aquí le sale un cristal roto de la cocina. Ay, no, yo no le he dicho nada a la iglesia. Esta va por su bola porque yo quería un electricista que me arreglara la avería y no de cristal, no. Digo, ya le llamo a un electricista y en una hora ve. I sí, van dir 2, perquè no, i me'l van arreglar i jo digo, señor,
mira, no hablo muy bien, pero estoy en recuperación. Y sí, no se preocupe, yo la entiendo. Y ahora le arreglamos su luz y yo li vaig donar les gràcies i me vaig quedar molt contenta perquè havia pogut solucionar un problema que era meu. No necessitava la meva filla o no. I vas estar contenta. Molt bé, molt bé. Realment, això és l'èxit d'una rehabilitació de logopèdia, no? Que la persona que té dificultats amb el llenguatge pugui acabar comunicant amb un estrany, perquè, imagina't, fins i tot un robot, no? Aquestes trucades telefòniques que fem, que truqui a l'1, truqui al 2, ara digui'm què necessita, ara digui'm... I ella amb les dificultats, perquè ara parla molt més clar, però en aquell moment encara no parlava segurament amb aquesta soltura que tens ara. Llavors, però va aconseguir el seu objectiu, que era que de l'asseguradora li enviessin un electricista. Doncs això és un èxit aconseguit a la rehabilitació, que jo considero que aquí el paper del logopeda és un paper que acompanya, el professional logopèdia acompanya, però que aquí hi ha una feina molt important també per part d'ella, aquesta actitud de repetir i d'intentar aconseguir el que ella vol, que és comunicar, no? Quan no hi ha ganes de comunicar, costa molt poder arribar amb èxit amb una rehabilitació. I després també està clar, si hi ha una lesió molt important que no ens deixa, també, no? Però llavors s'han de buscar formes alternatives, com comentava abans, que és la comunicació no verbal. Josefina, que vols dir alguna cosa més? No, donar-vos les gràcies i que aquestes malalties avanci i jo, totes les que tem aquest problema, poder sortir endavant a la nostra vida i sabem que tenim ciertes dificultats, però vam tornar a la meva vida i que no sigui la boca tancada. Si puc parlar i que no me'n riguin, doncs millor, perquè jo vull prosperar i veure si puc enraonar una miqueta més, no con tanto retardo, perquè i estic molt agraïda i tothom. I tu, la Núria és molt bona logopeda. Bueno, moltes gràcies, Josefina, moltes gràcies. Jo penso que no podria afegir res més. La Josefina ho ha explicat molt bé, aquesta energia que té, aquesta força per tirar endavant, i penso que això també és un aspecte clau en l'èxit de les rehabilitacions de logopèdia, concretament avui que estem parlant de l'afàsia del trastorn del llenguatge. Núria, Josefina, abans d'acabar, hi ha un parell de preguntes. Us sembla si us llenço aquest parell de preguntes que ens han passat pel xat? Josefina, pregunten, alguna vegada has sentit incomprensió per culpa de l'afàsia? I Núria, també pots participar tu, I com es pot explicar a la gent del carrer que la paciència és important per entendre'ns? Ui, se'ns ha caigut. Se'ns ha caigut la Josefina. Josefina, ens sents? Crec que no. Sí que està connectada, però... Igual s'ha apagat la càmera. Sí, crec que sí. Espera, vaig a demanar-li que connecti el vídeo. Si vols, començo... Sí. Per no deixar el buit ara.
i ella, evidentment, que expliqui perquè era una pregunta molt directa cap a ella, cap a la seva experiència, no? Sí que és veritat que ens costa, als humans, en general, ens costa entendre allò que no coneixem, no? I llavors, quan tu trobes una persona que té dificultats per entendre o que si tu li parles et fa una cara que no acabes de... el que fem normalment és retraure'ns i deixar de banda, perquè no sabem. O sigui, jo a les persones amb les que treballo sempre els hi explico, aviam, els altres no entenen el que t'està passant. Llavors, és feina nostra explicar-ho, evidentment. La feina que esteu fent, per exemple, des de la Fundació és excel·lent, no? Aquesta part de divulgació penso que és superimportant. I és que això és la manera, no? En el moment que tu coneixes, pots afrontar de forma diferent una conversa amb una persona que té una fase, una conversa o una comunicació amb una persona que té una fase, no? Depenent del grau. Però sí que és veritat que el desconeixement ens fa por i tot allò que ens fa por ho rebutgem normalment, no? Sí, a grans trets, Llavors, cada un, evidentment, té diferents habilitats comunicatives i hi ha gent que té més facilitat també no? per parlar amb persones que tenen dificultats i hi ha gent que fins i tot amb persones que no tenen dificultats de llenguatge tampoc serien gaire hàbils amb la comunicació. Vull dir que, esclar, els humans són molt... Cada un té els seus trets, no? Sí, al final és important atendre aquesta diversitat, no? Que potser molts de nosaltres no estem acostumats perquè, encara que sembli mentida, no? En realitat ens omplim la boca, però no sempre hem viscut molta diversitat, no? I és important veure-la, no? Acceptar-la, entendre-la i incorporar-la. La Josefina està tenint problemes per poder connectar-se, potser no es pot connectar més, però, Núria, hi havia una pregunta que crec que va molt cap a tu. Una qüestió que ha sortit també a la comunitat digital de la Fundació. Es fan sessions de logopèdia amb familiars o això no existeix? I tant. A veure, això és depenent sempre del centre i dels recursos que té. Per exemple, jo que estic a atenció intermèdia, i actualment, tal com està la sanitat, no me n'estaré de dir-ho, és impensable que hi pugui haver una cosa així. Ara, per exemple, en el nostre entorn tenim una associació de malalts neurològics en el que va ser on jo vaig començar a treballar quan era joveneta, la meva primera feina, i que fèiem treball amb famílies. Per què? Doncs per entendre totes aquestes coses i per entendre, per exemple, la diversitat. O sigui, no hi ha dues persones amb afàsia amb les mateixes característiques lingüístiques i comunicatives. Llavors, comparar dues persones... És que fins i tot dues afàsies, posem dues afàsies de Wernicke, no? Que és un tipus d'afàsia que parlen i parlen però no té gaire contingut el que diuen i no entenen absolutament res, encara que ells van parlant. Llavors, aquestes persones tenen unes dificultats que no tenen res a veure amb les d'una persona amb una afàsia més motora. Però és que fins i tot totes les persones amb afàsia Wernicke no tenen les mateixes característiques, no? Llavors, cal atendre aquesta individualitat. Sí, realment. I llavors, per això, cap he anat de la pregunta. I clar, i tot això, per exemple, les famílies també ho han d'entendre, perquè dir, és que a mi em va anar molt bé la logopèdia, dius, ja, però és que vostè tenia una afàsia motora i aquest senyor té una afàsia global. I el pronòstic, malauradament, no té res a veure, no? I llavors, a vegades, aquestes frases que són de popularment, de bona intenció, però que a la pràctica no ens ajuden, no? Perquè cada un és un món amb això de l'afàsia. Sí, mira, tot just estava llegint altres aportacions. L'Alberto diu, ahora ya hablo mejor, pero recuerdo que me daba rabia que me hablasen como si yo fuese un niño pequeño por el hecho de que yo hablaba mal y lento, no? Una mica aquesta incomprensió, aquesta, falta de costum, no? No, a veure, això és el mateix que passa amb la persona gran, cada cop i volta li parles en veu alta. Ja no totes les persones grans sordegen. Llavors, per què parlem en veu alta? O també parlar cridant amb una persona amb una afàsia. I amb la persona amb afàsia no té l'orella mal, o sigui, auditivament està bé. El tema és potser la comprensió. Llavors, per molt que cridis, no t'entendran més bé. O sigui, que això que explica perdó, com has dit que es deia aquest senyor? Alberto. L'Alberto. Això que explica l'Alberto és molt habitual, no?
ens confonem. Una persona que veiem que parla amb dificultats ens pensem que no ens entén, no té res a veure. Ja ho hem Clar. vist amb la Josefina, per exemple, Sí, no? sí. El Jordi Codorniu, bueno, era més una pregunta, un comentari per la Josefina, que no es podrà connectar, però bueno, igualment crec que és important de dir. Diu, quan estem començant la nostra rehabilitació, quan més ens costa parlar i sabem que no és correcte el que estem dient, li preguntava, va sentir rebuig per part de la gent? A mesura que, tal i com ha fet en aquesta entrevista, se li entén millor, ha tornat a recuperar les seves energies. Tu creus que això és... o sigui, que veure que recuperen i en concret a la Josefina li ha donat energies per seguir doncs, bueno, comunicant-se i participant en coses com aquesta connexió, aquesta xerrada? Per descomptat, a veure, poder-se comunicar és que els humans ens comuniquem, és que no n'hi ha una altra. Llavors, tenir dificultats en aquesta àrea limita molt i afecta molt a la part emocional. Ella perquè té un caràcter, el que deia, no? És molt positiva, és molt animosa, però clar, no tothom té la sort tampoc d'estar sempre així. També, a veure, també hi ha moments, no? En l'evolució de la rehabilitació. Hi ha moments que tens més ànims, hi ha moments que coi, és una cosa greu i que pot ser molt limitant. Per tant, també s'ha d'acceptar que en un moment donat doncs, un plori, estigui enfadat, estigui trist, perquè això hi hem de donar capiguda, per descomptat. Igual que he parlat abans del neuropsicòleg, penso que el psicòleg en aquests casos també fa un paper superimportant d'acompanyar, igual que ho fem tots els terapeutes, no? Però el psicòleg especialment amb les seves eines. Una mica recapitulant tot el que heu comentat, Núria, al principi heu parlat de molts temes que crec que són importants. Al principi parlaves de fer servir eines que no sempre han de ser molt elevades, sinó que tenim eines al voltant que ens poden ajudar a la comunicació, un abecedari, una pissarra, el gest, no? Incorporar tot això per poder comunicar-se, però també comentaves la importància de que, així com cada afàsia és diferent, cada procés de rehabilitació, de recuperació, hauria de ser diferent, no? Hauria d'adaptar-se. Si a una persona com la Josefina li agrada molt parlar, doncs anem per aquí. Si alguna persona fa servir molt el gest, doncs dirà també per aquí, no? Has parlat de... Els dibuixos, perdona, els dibuixos. El dibuix també és una eina que a vegades, segons qui no pot dir, però en canvi pot dibuixar i t'aproxima el que vol dir. També has parlat, i m'ha semblat molt interessant, del llenguatge automàtic, de fer servir aquelles coses que ja tenim com molt interioritzades, no? El nom dels familiars, de les mascotes, la gent que resa, no? I que ho té molt incorporat. Això també pot ser una manera de començar a treballar. M'ha semblat molt i molt interessant. També heu comentat la importància de l'entorn, que en el cas de la Josefina ha estat molt, molt rellevant, no? Li han donat molt de recolzament, però no només és important de cara a la persona que té afàsia, no? Sinó que aquest entorn, els familiars també s'han d'adaptar, no? I han d'estar motivats per poder ajudar i mantenir aquest paper. I res, al final tu comentaves, no? Que per l'entorn és un aprenentatge, s'ha d'aprendre a respectar, no? Els torns de paraules, els temps que cadascú necessita. En realitat, el que m'ha semblat més xulo ha sigut l'anècdota que ens ha explicat la Josefina, que va haver de parlar amb un robot, i això és una experiència per tothom, amb afàsia o sense. Núria, una última pregunta que acaba d'entrar pel xat. És el mateix l'afàsia que la disàrtria? No. Oi? Fixeu-vos que jo quan he definit l'afàsia he parlat d'un trastorn del llenguatge i en canvi la disàrtria és un trastorn de la parla. Amb això què vull dir? Els logopedes això ho tenim molt clar, llenguatge i parla, però són coses diferents. A veure, amb l'afàsia normalment hi ha una cosa que és l'anòmia, la dificultat per accedir a les paraules, val? I en major o menor grau alguna alteració en la comprensió i a vegades amb l'escriptura i la lectura. La disàrtria és un aspecte purament formal, de forma. Què vol dir? Que la persona no articula bé, que la persona té un volum massa baix o massa alt, o canvia, o la veu està enrogullada, o es queda sense aire. És una cosa de forma, però el llenguatge, el que vol dir i les paraules estan perfectes.
canviant el llenguatge hi ha una afectació de les paraules, o de l'estructura de la paraula, o de les paraules en la frase, o en el discurs. És, diguem, hi ha disàrtries molt severes, però clar, una afàsia és com un trastorn més de cara a la comunicació, pot ser molt limitant, però clar, una disàrtria severa també pot ser molt limitant, però són completament diferents, una cosa és llenguatge i l'altra cosa és parla. No sé si ha quedat prou clar, perquè és una cosa una miqueta tècnica, potser, però... Jo no sé si algú té algun dubte. A mi m'ha quedat clar, però també és veritat que jo també ho coneixia d'abans. La Josefina s'està intentant connectar, però no sé... Mira-la, està per aquí. Hola, Josefina. Bones. No et sentim ara mateix. Et veiem, però no et sentim. Ara. Crec que ara et sentim. Ens sents? No. S'està acabant de connectar. Hola? Mentre la Josefina s'acaba de connectar... Mira, vaig intentar dir-li... Vale, aquí ho té. Acaba d'entrar un missatge que m'agradaria llegir-vos. Algú li han enviat un missatge. Vull agrair moltíssim a la Josefina el seu esforç i la generositat per compartir la seva experiència. M'està ajudant molt a entendre millor la meva mare, que va patir un ictus a l'abril. Li retransmetré que de esta se sale. Gràcies, Núria, per explicar-ho també. Ai, em sembla que sé qui és. Moltes gràcies. Núria, no sé, jo també us volia agrair a totes dues la vostra generositat. Josefina, no sé si ara sí que estàs connectada. Ens pots dir alguna cosa, oi? Sí. Has sentit aquest missatge que acabo de llegir? Sí, de esa se sabe. Sí, esa se sale. Muy bien. Moltes gràcies, Núria, moltes gràcies, Josefina. Gràcies per tenir ganes de comunicar, per tenir ganes de compartir i per estar aquí avui en aquesta primera xerrada que hem tingut. Jo crec que espero que sigui la primera de moltes altres i si rebem més preguntes, Josefina, jo te les faig arribar, d'acord? Molt bé. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, ha estat un plaer. Núria, moltes gràcies. A tu, Josefina. Moltes gràcies a totes i tots els que heu estat connectats. Si teniu qualsevol dubte, qualsevol pregunta que vulgueu fer, que sapigueu que a la Fundació Ictus, a la pàgina web, tenim una comunitat digital, un foro, on podeu escriure totes les vostres preguntes i consultes i justament durant el mes de juny i juliol estem parlant de l'afàsia. Per tant, benvinguts i res, us seguim llegint i veient. Que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies per escoltar-nos. Gràcies, bona tarda. Adéu.